Bona nit. La llengua catalana té un nom molt poètic per referir-se a la foca mediterrània, Bellmarí. Un dels últims refugis d'aquest mamífer va ser el Migjorn de Mallorca, on hi ha la platja d'Estreny. Recorrent aquella costa farem un viatge que arrenca en les últimes glaciacions i acaba amb l'enyorança d'un animal que va viure amb els mallorquins fins als anys 50. Bé, ara anem a mirar aquesta cova, la cova Paredada, i veureu una cosa molt interessant aquí dins. A més aviat no la veurem. Bé, el més interessant d'aquesta cova és justament el que no s'hi veu. Aquest és un dels darrers llocs on es va refugiar per viure, per criar el Bellmarí i la foca de la Mediterrània. Un animal que necessita platges, com en veurem una després, però que per fugir de la persecució s'havia arribat a refugiar en indrets com aquest. Aquestes copinyes fòssils que veiem aquí estan encastades en aquesta roca que forma la base de tot aquest litoral. Això és un antic escull coralí. Fa 8 milions d'anys la Mediterrània era una mar molt més càlida que actualment i aquest n'és un testimoni. Per damunt d'aquesta roca d'origen coralí tenim aquestes altres roques molt diferents. Això, per exemple, és un sòl fòssil. Veiem les restes d'arrels. Això es va formar abans de la darrera glaciació i això és un material que es diu marès, que és arena consolidada. Això es va formar durant la darrera glaciació, quan la mar, per efecte de la formació de gel als casquets polars, hi havia molta menys aigua als oceans, la mar estava molt lluny d'aquí, de la costa estava retirada. Aquests grans canvis ambientals no són només una cosa que pertanyi al passat. De fet, de grans canvis ambientals se n'estan donant actualment i aquí tenim dues proves fefaents. Per una banda, tenim aquesta massa negrosa que hi ha aquí, que és el quitrà, o el vernis, que això ve dels embocaments que fan els vaixells en alta mar. És il·legal, però és quotidià. I aquí tenim una altra demostració de l'impacte que tenen totes aquestes activitats humanes. Això són meduses, se diuen penelles, i això és una espècie que era certament freqüent a la Mediterrània, però que en els darrers anys està fent arribades massives a les costes, i això és degut a un gran desequilibri que hi ha en alta mar. Aquest escarabat és de la família dels tenebriònids, que són escarabats que tenen les dues ales externes fuses, de manera que és com una cuirassa, no poden volar. I com que no poden volar, tenen qualsevol braç de mar impedeix que puguin anar d'un lloc a l'altre i per això es formen espècies diferents a cada illa. Ara hem fet el primer tram del recorregut. Partíem de la Torre de s'Estalella, hem fet aquest tram de petits penya-segats, hem trobat el far de s'Estalella i aquí canviem radicalment de paisatge. Allò ja és una platja verge, la platja d'Estreny, darrere de la qual hi ha una antiga albufera, el Salobrar de Campos, que és on anem ara. Recordeu que fa un moment hem vist uns fòssils a les roques, molt semblants a aquests aquí. Si veniu a Estreny, no deixeu de visitar aquest indret, està just darrere les dunes, i això és l'entrada del Salobrar de Campos. Això era una albufera molt més extensa del que és actualment, però en aquest indret hi viuen encara unes espècies, aquestes, molt semblants a aquelles que hem vist fòssils. Hem arribat fins aquí per veure una cosa molt interessant que estan fent la Judit i en Víctor. Me'n deixes un? Sí. Mireu, això són els fruits de la posidònia. Aquest està obert, aquí veieu la llavor que hi ha dintre. La posidònia és una planta, no és pas una alga, que viu dins la mar, i la veiem com a aquestes taques més fosques que hi ha a poca fondària. Aquestes platges d'arena blanca es formen a la posidònia. Si veiem d'aquesta feta, aquesta arena, veurem que està feta tota de petites conquilles o fragments de conquilles d'animalets, la majoria d'ells molt petits, alguns microscòpics, que viuen en aquestes praderies. Un bon final de ruta està aquí a la platja d'Escaragol. En aquest lloc podem pensar
perquè fa menys de mig segle que varen perdre el vell marí. I també en aquell lloc ens podem preguntar si podríem tornar a compartir aquest espai amb aquest animal. I d'una illa a una altra. Demà anirem a les Pitiüses, unes illes que són les Galàpagos del Mediterrani. Bona nit.